Als anys 60, el corrent artístic d'art i llenguatge va revolucionar la forma de pensar l'art. Crear una obra pictòrica, per exemple, ja no requeria només un cavallet, sinó que era el resultat d'una reflexió entre els artistes que també pren forma de manuscrit i redacció. Des que tenia 21 anys, el col·leccionista francès Philippe Méaille recol·lecta obres d'aquest corrent i ara les més de 800 peces han estat dipositades al Museu d'Art Contemporani de Barcelona. El MACBA és l'únic museu de tota Europa que s'ha compromès amb un procés de recerca i que té una estructura capaç de fer acollida d'aquests textos i manuscrits per fer després una obra de referència. Rebre aquestes obres significa pel MACBA col·locar-se com a centre de referència de l'art d'aquest període en l'àmbit europeu. El dipòsit que presentem avui és el fruit de més d'un any de converses amb un col·leccionista que, de fet, va venir cap a nosaltres perquè buscava una institució que fos capaç de tractar, de donar cabuda i de fer-se ressò de la complexitat del treball d'aquests artistes i de la col·lecció que ell havia replegat al llarg de més de 15 anys de tracte directe amb els artistes, d'amistat i de complicitat amb ells. Totes aquestes obres podran formar part d'una gran exposició que s'organitzarà el 2014 i que, comissariada per Carles Guerra, pretén donar visibilitat a un llegat que va revolucionar la forma de percebre l'art a partir de la segona meitat del segle XX.